Des del municipi on s'ubiquen dos de les tres nuclears catalanes, l'alcalde valora positivament l'augment fins al 50% dels fons destinats al territori. En canvi, creu que seria inviable competitivament l'ampliació fins als 30 quilòmetres de poblacions que podrien optar als fons. On més s'ha mostrat contundent ha estat en reivindicar un paper clau des dels municipis capçalera. En cap moment s'ha tingut en consideració l'opinió dels municipis capçalera, dels municipis que tenim la central nuclear al nostre terme. Sí que és veritat que nosaltres vam entrar a participar a la redacció del reglament del fons, més que la redacció en esmenes en aquest reglament, no? Ascó ha d'estar en un lloc significatiu perquè té la central nuclear, Ascó i Vandellòs, evidentment, i això ha de quedar reflectit en aquest espai significatiu que dic dintre de la governança del fons. La solució, segons Ribes, és escoltar el territori per poder atendre amb millor perspectiva les necessitats per al seu desenvolupament. Doncs mira, inicialment és sentar-se en altres, no? Escoltar quina és la nostra reivindicació com a territori, què és el que creiem que necessita un municipi com Ascó davant este repte que se mos ve damunt de tancament de les centrals nuclears, un tancament que nosaltres no hi estem a favor i que, per tant, això sí que s'ha de tindre molt en compte. Ara únicament el que veuen és que nosaltres tenim recursos per tirar endavant projectes, però tampoc tenim uns recursos infinits, no? Per tant, també necessitem anar de la mà de les institucions per a poder fer aquest desenvolupament. Des d'Ascó, l'alcalde assegura que ja tenen pràcticament redactat un pla d'inversió fins al 2030 per a la diversificació econòmica del municipi. A Ascó tenim molts projectes per tirar endavant i necessitem d'estos fons nuclears i per això també la importància sobretot de que quan abans arribin millor. Per tant, jo el que demano és als grups parlamentaris que mos escolten, evidentment, però també que entrin a negociar entre ells, que parlin bé, perquè ningú entendria que comencéssim el 2023 i no tinguéssim disposició d'estos diners per a poder ja executar projectes, perquè l'administració ja és lo suficient lenta com perquè encara ho ralentíssim més. Alguns d'aquests projectes a nivell local són l'ampliació del polígon industrial o la construcció d'un alberg. Aquest últim, de fet, ja ha rebut l'aprovació per comptar amb les ajudes dels fons Enresa.